Moltes gràcies a l'Obra Cultural Balear de Manacor per organitzar aquest acte, que a més sabem que no li hem posat fàcil perquè l'hem avisat en poc temps i aquestes coses que solen fer. I a banda d'això hem d'acabar una hora que ens permeti anar a veure la següent activitat, no? Que també és important. La xiulada. Bé, jo crec que és pertinent, quan feim un acte públic, recordar, per allò de no l'oneró paranormal, que a dia d'avui hi ha presos polítics. Clar, això si hem de parlar dels bascos ja seria... ens remetríem molt d'enfora, però en qualsevol cas constatar que l'estat espanyol té hostatges, té presos polítics bascos i catalans per lluitar per la independència, no? I que també hi ha hagut gent que s'ha hagut d'exiliar, perquè si no també els haurien tancat a la presó. I a banda d'això vull recordar que encara que la diada del País Valencià és dia 25 d'abril, que això deu caure en dimarts o dimecres que ve, i que la bona notícia d'aquesta diada serà que neixerà una televisió nova, a punt, avui és quan a València es fan la manifestació amb motiu del 25 d'abril, que enguany l'han enfocada en la lluita contra el feixisme i en la memòria d'en Guillem Agulló, que fa 25 anys que va ser assassinat. Per tant, crec que era pertinent fer aquests dos apunts. A partir d'aquí, a mesura que anàvem parlant d'aquest acte, anava canviant el format, i en el final hem decidit que jo brevíssimament vos donaré compte d'aquest document que fa pocs dies va presentar l'Obra Cultural, però que, com ha dit Antoni, l'elaboració seria més del grup d'Encarna. I després Dani Escribano, que és un personatge també molt interessant, Coldo, no? Sí. Molt conegut al País Basc. Molt conegut al País Basc. Bé, és un mallorquí que va aprendre euskera, a partir d'aquí ha anat fent traduccions en el català i en el castellà dels autors més importants. També ha estat a Alemanya, en el que seria l'equivalent de Ramon Llull dels bascos, que ara no recordo com se diu. Institut Etxepare. Institut Etxepare, en el qual també va aprendre alemany i, en fi, i ha traduït coses de l'alemany també, no? I ara sol ser professor d'euskera. I és professor d'euskera. No hi ha estat. No ha estat. Bé, i doncs això, que en Dani condueixi un poc una conversa en què ja veureu que hi ha qualque pregunta que és molt pertinent, que molt la contesti en Coldo, però que la resposta a nivell d'Illes Balears la sabem tots, i en tot cas qualcuna la podria respondre millor en Biel o qualque altre de vosaltres que jo mateix. Per tant, podem anar fent un poc conversa així oberta. Per tant, jo us explico això breument i després encetam aquesta cosa, veurem com es funciona. Fa uns dies l'Obra Cultural Balear va presentar aquest document que es diu Mesures per avançar cap a la plena normalització de la llengua catalana a les Illes Balears. És un document públic que podeu trobar a la web de l'obra, que podeu trobar al Diari de Balears mateix, la reproduït sense, vull dir que si el cercau el trobareu, i per tant no us el llegiré, però que crec que està bé comentar quina és l'idea. L'idea és que el moviment per la llengua, la cultura i el país no només sigui un moviment que critica i que diu allò que no agrada, sinó que, a més, en el mateix temps que critica, que jo crec que és perfectament lícit que ho faci,
i que mostra el seu desacord amb les polítiques que s'estan fent, en el mateix temps ofereixi quines són les alternatives que proposa, no? I si aquestes són jo crec que implementables fàcilment, molt millor. Per tant, això és l'essència, intentar sempre que l'obra cultural, però per extensió tot el moviment perseguint la cultura del país, cada vegada que generi una crítica, generi també l'explicació del per què i sobretot l'alternativa que proposa. En aquest sentit, i resumint, la idea és que aquests 3 anys de legislatura que duim de l'actual se considera que ha estat positiva en el sentit de que hem recuperat bona part, no tot, però bona part de retrocessos provocats per l'anterior govern d'en Bauçà, però que està molt lluny de poder ser avalada per l'obra cultural i per extensió per el moviment de perseguint la cultura del país, perquè consideram que el procés està molt lent, no hi ha hagut pràcticament avanços més enllà de recuperar aquests retrocessos i, per tant, el que dèiem és si el govern vol que d'aquí un any sortim a dir que avalam la seva política lingüística i que estem considerant que la legislatura s'ha aprovat, posam uns mínims moltes d'aquestes mesures contrastables fàcilment, és a dir, s'hauran fet o no s'hauran fet d'aquí un any. Qualcuna serà discutible. S'ha fet això, però no se va per fer això bé. Per tant, aquesta idea, jo crec que la idea que ha traslladat l'obra cultural és ja mos agradaria per avalar la política lingüística, a dia d'avui no ho podem fer, encara hi som a temps, sí, feim unes quantes d'aquestes coses. Aleshores hi ha 5 mesures de cost zero i per tant bones de fer, que només depenen de la voluntat política. Fixeu-vos que n'hi ha una, que és que la presidenta del govern, per parlar de la presidenta, podríem parlar del Batlle de Manacor o del president del Consell també, però que la presidenta del govern de les Illes Balears digui clarament, faci una invitació clara a que la gent que no sap el català l'aprenguin, perquè és important, i els que el saben, que l'usin sempre, sempre, i en qualsevol circumstància i davant qualsevol. Perquè si ara mateix ens trobam, avui mateix un al·lot de Vilafranca que no l'han atès en català en el centre metge, no? La dificultat que hi ha en la policia o la Guàrdia Civil. Escolti, la presidenta ha dit que jo puc fer això, fixeu-vos, no? Només el detall. Per tant, una cosa tan barata com aquesta, que de moment, que jo, en fi, que recordem, no ho ha fet, no? N'hi hauria moltes altres, I com sempre, a dir, a vegades se parla d'imposició, o una llengua, hi ha dues possibilitats, diguem-ne, no? Una, traslladar el cost a l'altra, o dues, assumir el cost. Però una de les dues, no? Hem de fer. M'explicaré. O deim a les empreses a partir d'ara o ho feis en català o, per començar, nosaltres no comprarem aquí, o estareu fora de la llei, per dir-ho de qualque manera, no? Que això seria considerat una imposició tal qual, però bé, és una opció que fan la majoria d'estat del món, bé, diria la totalitat, o l'altre és, bé, no volem fer com els estats, però aleshores vindrem a l'empresa i direm què t'acosta fer tot això en català? Tant de milions i d'aixòs, feu en català. Una cosa o l'altra. Però no fer-ne ni una ni l'altra vol dir que no hi ha interès, que no hi ha voluntat. Bé, aquí destacaria també que demanam
que IB3 compleixi amb el seu mandat fundacional, que és d'ajudar en el procés de normalització lingüística, i això no consisteix només en fer les coses en català, sinó, que això ja ho fa, sinó a generar consciència i exemple, no? Consciència i exemple. Jo crec que cap d'aquestes dues coses les fa ara. I IB3 podria generar consciència lingüística i podria mostrar models de comportament. En mostra qualcun, tampoc no hem de ser, però permanentment, models de bilingüisme passiu, de mantenir la llengua malgrat que l'altre no parlin català, etc. I després el document inclou una dotzena d'activitats que algunes tenen algun cost, algunes no tant. Ara veig, per exemple, que tot d'una arribis a televisió del País Valencià, que TV3 arribi sencera i no amputada, que arribi Esports 3, que arribi Catalunya Informació, etc. Si qualcú vol dir que és una qüestió de drets, el tema de TV3 no és vera. No és vera. Nosaltres, ja fa anys, vàrem convidar en Jaume Roures, que és el màxim tenidor de drets, i va dir que ell, per el que significava això, ni s'hi posaria, amb aquest tema. Era insignificant el tema econòmic. I per altra banda, no se tracta de donar males idees, però que sapigueu, com a argument, per quan vos diguin és que això és una qüestió de drets, els resums esportius que emet les telenotícies estan tan subjectes a dret com una transmissió esportiva. I, de moment, i ja dic que no s'ha de donar idees, no el retalla, el veiem. No? Per tant, si veiem el resum esportiu que està subjecte a drets, també podríem veure la transmissió. No? És una qüestió, o la pel·lícula que toqui o el que sigui. Bé, més enllà d'això, hi ha segurament altres mesures de més calat, més importants, però, insistent, tampoc crec que és ara el moment d'això. Simplement constatar que hem fet aquesta feina i que continuarem amb aquesta línia de feina. A partir d'aquí, crec que en Dani pot anar plantejant algunes qüestions. Crec que pot contestar en primer lloc en Koldo, i després, en la mesura en què també ens sentim interpel·lats des d'aquí, també anirem contestant. No? Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs. Bé, bona tarda a tothom. I bé, jo només llegiré les preguntes. Bé, la primera seria: un dels principals problemes per a tota llengua minoritzada és la construcció d'una varietat estàndard unificada. Tant a les illes com al País Basc, aquest procés ha estat un procés especialment complicat. Quines són les principals dificultats amb què ha topat aquest procés? Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Bona tarda, gràcies per haver... Bona tarda. S'entén tot. Bi zailtasun nagusi ditugu. Dues dificultats principals. Bat zailtasun teknikoa. Una de caràcter tècnic. 7 dialektotan zatitutako hizkuntza bat. Una llengua dividida en 7 dialectes. Bi estatu desberdinen artean banatua. I en 2 estats diferents. Beste lege mota batzuekin eta bestelako egoera soziolingüistikoekin. Situacions legals i sociolingüístiques diferents a cadascun. Beraz, horren bestez ikusten da, teknikoki zaila arazoa zela. Per tant, es veu que tècnicament és un problema difícil. Bestalde, barne problema, barne arazoak. Euskara berak, hizkuntzak berak, barnean dituen arazoak. I després hi ha els problemes interns, els problemes que l'èuscar mateix té.
des del punt de vista lingüístic. Alde batetik, masa textual handirik ez. D'una banda que no hi ha una gran massa textual. Referentzia moduan argenezakena edo eredu izan zitekeena. Que podríem agafar com a model textual, com a model... Eta, bestalde batik, masa txikia izateaz gainera euskaraz genuena, masa horretan, ez zegoen obra gailenik, alegia, obra nazional edo obra eredu edo ukaezineko eredua izan zitekeena ari jarraitu izateko. I després, a banda que no hi havia un gran corpus textual, a sobre tampoc no hi havia un model que poguéssim prendre com a nacional, com a innegable i indiscutible. Beraz, ikusirik barne eta kanpo arazo guzti hauek, teknikoak alde batetik, tekniko legalak eta bat, izugarrizko arazo pila genuen. De manera que, tenint en compte tots aquests problemes tècnics, teníem un problema greu, un problema gros. Hala ere, zuk ondo dakizu bezala, arazo nagusia, etzen arazo teknikoa bakarra ere izan. Hori gainditu zitekeen borondate politiko bat zegoelako. Baina, aldi berean, borondate politiko eza ere ezagutu genuen. Hori izan zen, guzti hau baino askoz ere larriagoa. Però, tanmateix, a banda dels problemes tècnics que se podien resoldre si hi havia una voluntat política, el problema principal era un problema de caràcter polític. Eta, hain zuzen, borondaterik ezarena alderdi nazionalistaren aldetik. Eta historikoki ere problema izan zen, eta une estandarra batua egin behar genuen, une horretan bertan ere, arazoa izan zen. Arazo nagusia. I el problema, bàsicament, aquest problema era la manca de voluntat entre els partits nacionalistes. No, sí, bé, del partit nacionalista principal, que era el Partit Nacionalista Basc. Beraz, borondate politikoa zegoelako, adibere agia, arazo nagusia ere politikoa zen. Funtsean, aurrera zaletasuna, progresoa, modernitatea, euskara bera kultur hizkuntza bezala konsideratzea zegoen, eta beste alde batetik euskara folklore mailatik oso gora, ez oso altu pentsatzen zuen, folklore mailan edo ikur seinale bezala, simbolo bezala zeukan alderdi baten kontrako jarri. D'una banda hi havia una visió que relacionava l'èuscar amb el progrés, amb la modernitat, i en canvi després n'hi havia una altra que ho consideraven només en l'àmbit del folklore, no només amb un nivell socialment gaire alt, i que... Eta ikur eta era simboliko batean zaukana, hizkuntza era hortarako zaukana. I que limitava la consideració de la llengua com un símbol. Només en l'àmbit simbòlic. Gero, prozesuan bertan, hiru gauza dauzkau. Hiru indar eman dezagun. I en aquest procés hi ha tres forces. Bat, PFE, PSOE, ezker estatalarekin lotutakoa. Horiek indiferenteak ziren. Ez ziren sekulan euskaldunak izan, ez zuten euskaraz ezer produzitu eta askotan etxai izan euskararena, eta batuaren estandarra eta montatzeko momentuan horiek kanpoan geratu ziren. D'una banda hi hauria les forces, diguem-ne, estatalistes espanyoles, el PSE, el PSOE,
que no eren forces que en principi no tenien ni interès ni van participar en aquest procés de construcció de la veritat estàndard i que fins i tot a qualque moment havien estat enemigues, contràries a la llengua mateixa. I es van quedar com a espectadors de tot aquest procés. Beste alde batetik, alderdi abertzale nazionalista, abertzale zaharrak. I després hi havia el partit nacionalista, diguem-ne, vell, és a dir, el PNV, que estava en contra de la veritat estàndard, del fet de crear una veritat estàndard. Eta orain esango dudana ez da oso erreza ulertzeko, baina esango ez banu, ez nuke egia esango. Badirudi... El que diré ara no és gaire fàcil d'entendre, però si no ho digués no diria tota la veritat. Hirugarren indar politikoa ETA zen. Que era la tercera força política, era ETA. Ontatik atera liteke euskara batua eta invento bezala. Horregatik da arriskutsua esatea ere. De fet, és perillós, o pot ser perillós dir això, perquè d'aquí se'n podria derivar que l'euskara batua va ser un invent d'ETA. Esan nahi dudana da, etaren inguruan, inguru zabalean, fokalizatzen zela progresoa, modernidadea, aurrera egiteko zea, eta hizkuntza estàndard baten premio. I amb això vull dir que a l'entorn del moviment d'ETA, dels moviments articulats a l'entorn d'això, d'aquesta organització, hi havia el progrés, la modernitat i sobretot el fet de veure la necessitat de crear una llengua unificada, una varietat unificada. Honekin bukatuko dut. Hala ere, esan behar dago, batua egin zen PNB-ren barruan bazeudelako indar progresista batzuk. Tanmateix, cal dir que el Batua se va poder fer també perquè dins el mateix PNB hi havia algunes forces, alguns sectors progressistes. Sektorea baino gehiago persona. Més que sectors, persones. Persona hauen artean zegoen euskarari buruz mundu osoan espezialisterik handiena zena Luis Michelena. I entre aquestes persones hi havia l'expert més gran en èuscar que hi ha hagut al món, que era en Koldo Michelena. Michelena anekdota bat kontatuko dut eta gaztelaniera pasako noiz hor pixka bat ikusi dute nolakoa den gure hizkuntza. Bueno, azkarrago egiteagatik. D'acord. Ia zen nahi duten. Diu que si vos estimeu més que expliqui una anècdota d'en Michelena i després, per anar més ràpid, i ja passa directament a fer l'exposició en espanyol, o que vos estimeu més? Jo m'estim més que continuï en baix, però... Jo també. Bé, ja entzun egin duzu. Ez dut entzun, ez dut ulertu. Nahiago dutela euskaraz jarraitzea. Ados, beraz. Michelenaren figura erakustera. Vol mostrar-nos la figura de Michelena. Antonio Tobar lingüista zen, eta lingüista bezala oso interesatua zegoen euskararekin. Hizkuntza uarte delako eta oso berezia delako. El lingüista Antonio Tobar estava molt interessat en l'èuscar perquè per l'interès que tenia com una llengua, com una illa, com l'antic que era una illa lingüística. Antonio Tobar falangista zen, eta gero poliziaren buru nagusia izan zen Madrilen gerra ondoan. I a la postguerra, Antonio Tobar a banda de ser falangista, també va ser cap de la policia a Madrid. Gero, dekanoa egin zen Salamancako unibertsitatean. I després va ser delegada a la Universitat de Salamanca.
Berak euskarazko katedrala bat sortu nahi zuen eta Mitxelena ekarri nahi zuen, baina Mitxelena heriotz kondena hartutakoa zen eta 2 aldiz atxilotua gerra ostean resistentzian ibiltzeagatik. En Tovar volia crear una càtedra d'Èuscar i posar com a catedràtic en Mitxelena, però Mitxelena havia tenir una condemna a mort i havia estat detingut 2 pics. Havia estat detingut 2 pics. Gerra ondoan. A la postguerra. Beraz, ez zaukan zintzotasun no tenia certificat d'honestedat o de bona conducta. Eta ezin zuen catedràtic. I per tant no podia ser catedràtic. Tobarrek esan zion Mitxelenari trampa egiteko. Mitxelena jarri beharrean bere dokumentuetan jartzeko enekin. Mitxelena, Mitxelena abizenik ez dagoela. Eta beraz, Antonio Tobarrek zekien nola funtzionatzen zuen poliziak. Nola funtzionatzen zuen? Poliziak. Eta trampa hori egin behar zuela esan zion. Aleshores, en Tovar li va dir que podria fer un tripijoc que consistiria a escriure en el seu DNI per comptes de... Escaera. En el full de la sol·licitud, en lloc de posar Mitxelena amb M, posar-hi Mitxelena amb N, que deia que ell coneixia com funcionava la policia i que això funcionaria. Oso gana zen, imposiblea zen Mitxelenak ohar polizialik eukitzea alako abizenik ez dagoelako. I que no hi podria haver cap fitxa policial amb el nom de Mitxelena perquè aquest llinatge no existeix. Clar, i per això va poder llevar. Va poder exercir llevar. M'imagino que sí, però això ja... Diu que demana, horregatik azkenean irak atxibo, ritualizar zuen. Horregatik eraman zuen Salamankara. I per això el van endur cap a Salamanca. Horrekin erakusten dugu nolakoa zen Mitxelena, estimazio zokan eta fascista baten, fastioa engainatzen saiatu zen, edo fastioa eta bere estadua engainatu zuen Mitxelena lortzeagatik. I això demostra, diguem-ne, l'estimació que li tenia en Tovar, que fins i tot sent un falangista va enganyar el seu estat per aconseguir dur a Salamanca a la universitat en Mitxelena. Ez bakarrik berak estimatzen zuelako, baizik bazekielako munduko honen zela. I també perquè sabia que era el més bo del món. Eta horrek izan zuen gazteek alegia. Eta movimentu kultural eta horrek arrazoia zuela. Etorkizuna gazteena zela eta euskera, haiek eskatzen zuten euskera batua egin behar zela bere alderdiaren iritziaren kontra. Aleshores, en Mitxelena deia que en el moviment d'ETA tenia raó perquè els joves, el moviment que en aquell moment eren joves, perquè el futur era dels joves i que el model de llengua que s'havia d'aprovar, d'aplicar, era el seu, tot i que, o sigui, el moviment d'ETA, tot i que això anés en contra de la posició de la direcció del seu partit, del partit d'en Mitxelena, que era el PNB. Etaren konturik zentzu zabal batean. S'ha d'entendre quan se parla d'ETA en un sentit ampli, com el moviment, com tot el moviment cultural que tenia, diguem-ne, com un dels seus referents a aquesta organització. Siglarik ezagunenak, sigla, que tenia aquestes sigles com la seva expressió més coneguda. Beraz, hori izan zen kontua. Konjunzio hori elkartzea hori gertatu zen alde batetik ezintasuna, baina
aurka zeudenen barruan zegoen topo bat. Per tant, va ser possible per una conjunció que d'una banda hi havia aquesta impossibilitat, però de l'altra, dins de la gent que estava en contra d'aquesta proposta d'Euskara Batua, tenien un talp, que era en Mitxelena. Orduan, bi garaipen lortu ziren. Bat, Batua egitea. Es van aconseguir dues victòries. Primera, a fer el Batua. Eta bigarrena, PNV desakreditatzea edo hitzik gabe geratzea urteetan debate lingüístico. I la segona va ser desacreditar el PNB i deixar-lo durant molts anys sense cap tipus de crèdit en el debat lingüístic i sense de fer-lo callar durant molts anys en l'àmbit lingüístic, en els debats lingüístics. Orduan, hori, alde batetik problemaz bete, arazoz beteak geunden, baina aldi berean aukera hori izan. Per tant, d'una banda, tot i que hi havia molts de problemes, malgrat tot tenien, diguem-ne, també aquesta oportunitat. Porque zeren arazo teknikoetan ere bagenuen autoritate bakarra, onartu beharreko. Perquè en els problemes tècnics tenien però una autoritat que tothom reconeixia, que s'havia de reconèixer. I això. Bé, respecte a la llengua catalana, clar, ens hauríem de remuntar fa un poc més d'un segle, per tant, jo crec que, i molt més a Manacor, tots coneixem que sí, que també va ser un procés diguem-ne complicat i polèmic, però no ho sé, aviam, està més que superat això, no? En el nostre cas. No estic preparat ara ja. No, però... El gran mèrit de la normalització lingüística sense lloc de dubtes va ser la fundació de l'Obra Cultural, tot s'empenta que va venir darrere. El nucli surt d'aquell parell de persones que l'any 62. Per tant, nosaltres som fills, diríem, en certa manera, seguidors d'aquesta, jo concretament i el meu col·laborador de Manacor. Però des de ciutat, els joves per la llengua, tot allò s'ha anat fet. Ha estat un nucli de... Ara bé, com has dit tu, està molt lluny d'arribar a tot el que voldríem. Sí. Perquè els reptes que han vengut s'han anat acumulant quan mos creiem que ja teníem bastanta gent a favor nostre, sobretot dels castellanoparlants, que mos pensàvem ja que havíem assumit un repte que pareixia tot d'una dificilíssim. Els anys mos han demostrat en la nova interpretació de tornar altra vegada a començar. Però diríem que el repte és la normalització, però la normativització jo no genera ja... no ho sé, Jo diria que s'ha fet... Perquè de fet el gonellisme podria... però és una altra cosa, vull dir, és una operació, diguem-ne, política, no? No hi ha un debat real, no, diríem? No ho sé, ara ja. No ho sé, Jo crec que s'ha anat avançant malgrat els governs. És a dir, ha estat més, diríem, labor de gent concreta, de mestres, de gent que han sentit la necessitat de la llengua, d'experts, precisament per aquella gent, Noll, Follana, tota aquella gent que tu coneixes més bé que jo. L'administració sempre ha estat teva, com en aquest moment. En aquest moment tampoc, ara mateix, aquests pastelets que han fet en la sanitat, és que m'han tornat darrere. No han estat prou valents. Això per no estar d'acord, no? No. Com a mínim, diguem. Sí.
aquest cas que has dit tu, això de Vilafranca mateix, i aquesta lota, això m'ha passat a mi, ha passat a molta gent, anar a l'hospital o anar, sobretot més a ciutat que per aquí no tant, però també, Déu-n'hi-do. Jo crec que hem de tenir la feina dels mestres que van fer que ara a introduir el català com a llengua principal, com a llengua vehicular a les escoles. I això va costar també. En aquells temps me recordo que el meu fill estava en Estinyà i va haver debat i baralles. Jo crec que això va ser el gran avanç que hem fet aquí a Manacor en la llengua. Que no vull dir que sigui una cosa que sigui per tirar coets, però que va ser la gran passa que els mestres s'hi posassin a ensenyar i sobretot que fos la llengua vehicular de l'escola. Això crec que va ser el gran èxit que va poder tenir la llengua. Si no fos per això crec que estaria molt malament. Gràcies als mestres. I una altra cosa, ho dic per el debat, seria que aquí a Mallorca sí que hi ha hagut un debat i jo crec que més o menys el podem assumir del nom, no? El nom popular de la llengua és el mallorquí, però tampoc passa res, diguem, que cap de nosaltres tampoc se pot, no? Ens posem gent nerviós per això i en fi, i la llengua que parlem és la llengua catalana, no? És que aquesta paraula era un verdader tabú. Sí. L'any 60 i busques. La nostra llengua, ningú s'ho atrevia a dir la paraula català, llengua catalana. De tal manera que quan se funda l'escola municipal de Mallorquí, el senyor Moll i el Llompat aconsellen precisament, nosaltres havíem fet la proposta altres noms, que no sortís la paraula del català. Era més ambigu, i van dir no. No van tenir cap problema en posar mallorquí. Sí, primerament no deien cap barbaritat. El mallorquí és català, per tant. I van aconsellar i ha funcionat. Perquè Manacor concretament era un lloc molt delicat. Hi havia encara dins la memòria col·lectiva tot els 36 amb el capità Bayo i el catalanisme aquí era francament... Anatema. No, sí, un tema de por i un tema de xerrar amb veu baixa. Però gràcies a aquesta estratègia al cap de poc temps tothom sabia que era llengua catalana i tothom sabia el mancos que venia a l'escola. En Bausà, quan era president... El pressupost que s'haguessin posat a escola municipal de català no hi és passat. A l'hora doncs el vistiplau no hi és passat segur. De legalitzar-se això. Pots estar d'acord amb jo. Però molta gent ja hi ha dit de català i ja no m'interessa. No, però és que potser ja no l'haguessin Com a diccionari en el COBE. El secretari va estar mig any lluitant i fent consultes allò. De la manera, era molt mal de fer començar en el temps de l'any 73 posar una escola municipal per ensenyar la llengua. Ensenyar la llengua catalana, hauria estat no rotund. Sí. Respecte a això del nom, jo ara volia recordar que en Bausà, quan era president, se'n va anar a Madrid i va dir Sant Rever, va dir a les Balears diu, a les Balears tenim una llengua pròpia, que és la castellana, i una altra llengua, que és el català, no? I llavors va aquella frase que li vàrem contestar, que era fixa't si consideram la llengua catalana nostra, que li deim mallorquí. Fixa't si consideram la llengua castellana no nostra, que li deim foraster. No? Sí. Continuem. Sí, una cosa tècnica, el Quacum, responsable de per aquí, és que ens quedarem sense bateria perquè no s'està carregant l'ordinador i veiem si hi ha qualque endoll que es pugui posar. És que no sé què passa, que no... Sí. Continua. Bé, d'acord. I ja és que aleshores la pregunta següent diu,
Històricament, els processos de reviscolament lingüístic han corregut paral·lels a processos més amplis de construcció nacional. Fins a quin punt la imbricació entre qüestions nacionals en el procés de redreçament lingüístic ha contribuït a accelerar-lo, aquest procés de redreçament lingüístic, i quins són els límits d'aquestes estratègies de coexistència? Sí, ara sí, gràcies. Quins són els límits del fet que els processos de reviscolament lingüístics corrin paral·lels de processos de construcció nacional? Ez dakit oso ondo galdera espezialista, adituentzako galdera, baina saiatuko naiz zerbait egiten. No som especialistes en aquest tema, però intentaré dir qualque cosa. Ez dakigu oso ondo oraindik ere PNV-ek ze nolako gizartea irudikatzen duen Euskal Herria libre batean. No sabem encara, el PNV, quin tipus de societat s'imagina quan se pensa en una Euskal Herria, en un País Basc lliure. Maila lingüística. Des del punt de vista lingüístic. Dakiguna da, orain, hezkuntza da, gobernuak baditu eskumen, eta behin eta berriz... La competència en ensenyament és del govern basc, per tant... Eta behin eta berriz esaten digu bere helburua ikasle elebidunak ateratzea dela. Però contínuament ens diu que el seu objectiu és crear estudiants bilingües. Honek kontrakarra handia egiten du errealitatearekin. La qual cosa xoca amb la realitat. Errealitatean, egunerokoan, eta gero eta nabarmenago, ikasleak ez dira elebidunak. 3 edo 4 eledunak dira. Perquè en la realitat els estudiants, la gent, no és bilingüe, sinó que té fins i tot 3 o 4 llengües. Beraz, berak suposatzen da, elebidun bezala, konsideratzen duela bat euskara, eta beste opzio bat egin duela, betidanik bere adierazpide bide izan dan gaztelania. Aleshores s'entén que la seva opció és que d'una banda hi ha l'èuscar i de l'altra hi ha l'idioma que ha estat sempre el vehicle d'expressió del partit, el PNV, que és el castellà. Beraz, traba handia da hori nazio bat definitzeko momentu. La qual cosa és un entrebanc gros per definir una nació. Alegia, gizarte hori nolakoa pentsatzen du. Elebiduna, gaur egun berak esaten duen bezala, euskalduna eta gizarte plurilingüe bat. Aleshores, quin és l'escenari que té al cap? Una societat bilingüe com la que hi ha ara, o bé una societat plurilingüe on tothom sàpiga èuscar? No ho sabem. Beraz, ez dago proiektu lingüistikorik. De manera que no hi ha projecte lingüístic. PNV-gatik esaten dugun hau, esan genezake gaur egun ezker abertzalearengatik. I això que ara dèiem sobre del PNV també ho podríem dir actualment de sobre l'esquerra abertzale. I amb això de moment prou. Bé, clar, me suggereix tota la qüestió de la politització de la llengua per un costat, no? Fins a quin punt és bo que se pugui
relacionar el fet de defensar una llengua de tal amb una militància política, d'això, no? Ara me ve al cap una anècdota de quan, crec que era en Cristòfol Soler, va fer el seu nou govern, no nat govern, no? En Canyelles va acusar, ho recordeu això? Crec que era en Canyelles, que va dir que volia posar aquesta catalanista, que era una dona que parlava bé, que parlava mallorquí correctament, sense barbarisme ni sense castellà. Vos recorda aquesta anècdota? I diguem-ne, per això ell ja va veure que no era dels seus, diguem-ne. Perquè si me'n record va ser el titular del Mundo que va acabar d'en Soler va agafar catalanista i a partir d'aquí per molta gent molta municipal, un parell d'ajuntaments van anomenar persona non grata en el director del Mundo. Me parece que en aquell moment era Nebrado Linda. No, és Marianson. No, perdona. No, és d'aquí. Del Mundo d'aquí. I vull dir que va crear No, ja eren d'aquest. En qualsevol cas, també record que en Tòfol Soler en aquells moments quan va explicar, va dir: jo m'he limitat a aplicar el programa electoral nostre i ho sé perquè el vaig fer jo, el programa, va dir. Per tant, no, perquè que els altres l'haguessin llegit. Bé, tornant una mica a la qüestió, que és això, no? Si la politització, si el fet de defensar una llengua implica una idea política o no ho sé, segurament és. I per altra banda també me suggereix, els comentaris que ha fet, me suggereix una altra qüestió, no? Que és, abans ho comentava amb ells quan veníem, clar, jo particularment, crec que nosaltres als anys 80 o fins i tot 90 teníem una idea de normalitat lingüística que segurament no és la que tenim ara, no? És a dir, jo crec que en el Principat de Catalunya s'ha arribat a una normalitat que no és la que nosaltres pensàvem o defensàvem als anys 90, però que segurament ara més o menys acceptaríem, no? En Koldo ha dit, no recordo exactament, ha dit una societat multilingüe en què tothom sàpiga euskera, no? Bé, és un poc la normalitat a la que aspirem a dia d'avui, no? Una Mallorca que s'hi parlen 150 llengües, s'ha de respectar, hi ha d'haver un respecte escrupolós per tothom, no? Però hi ha d'haver una llengua d'interrelació, una llengua d'intercomunicació, i aquesta mos pareix que ha de ser la llengua catalana, no? Per tant, diguem que el que la normalitat dels anys 90 era català, única llengua oficial, no? I tal i qual. Avui en dia li diríem això, no? Una societat multilingüe on tothom sàpiga el català i, per tant, ningú pugui al·legar que el desconeix, no? Ni un metge, ni un policia, ni ningú te puguin dir ja no ho sé. No és possible al·legar això. Això és un poc... No sé si qualcú vol fer cap comentari.